I per últim, també fer sortides i col·loris. Bé, Terenci, no pots dir res més. Anem a veure què ens expliquen. Bona tarda a tothom. Aquí ens trobem en una de les sales de l'escola L'Olivera, la sala de psico. Aquí és on els nens de P3 a P5 fan les seves activitats físiques. Bona tarda. Aquí els nens poden fer les activitats més divertides de l'escola i on disfruten més de... Bona tarda. Avui ens trobem a l'hort de l'escola L'Olivera. Hi cultivem moltes verdures i se les mengen. Aquí trobem el Macià, que és el mestre que s'encarrega de l'hort. Hola, bona tarda. Ens podrien informar de què fareu avui? Mira, avui estem fent un poquet de manteniment de l'hort. Com ha plogut avui, aleshores hem decidit plantar i estem arrencant. Hi ha uns nens que arrenquen les males herbes, com podeu veure. Un altre nen estan acabant de regar perquè aquestes plantes són petites i necessiten un poc més d'aigua. Un altre nen allà al fons estan recollint fulles que han fet un poc de manteniment perquè l'hort no és només plantar, també s'han de mantenir. I quins nens participen a l'hort? Participen d'educació infantil els nens de P4 i P5 i els nens de cicle inicial, primer i segon. I fins aquí la nostra retransmissió des de l'Olivera TV. Bona tarda, telespectadors de l'Olivera TV. Ara ens trobem a l'hora de nens. A continuació explicarem què es treballa en aquesta. Good afternoon. Now I am in English class. Working English is very important. It helps school children learn English, the game, listening, and doing different activities. Come on. Hello, good morning. Good morning. Here What are you doing? we are beginning at the beginning of the English class today. Yes, do you want to take a look? Yes? Good morning. Good morning. Let's begin. First of all, students, what day is today? What day is it today? Ayala? Today is Monday, and the 1st of November. Very good. L'Olivera també es treballa en petits grups, millorant l'expressió oral. Vine. What are you doing? Hello, today we are playing a game and we are doing we're making questions one to the others and we are trying to develop the speaking skills. Yes, we are. That's it. So for example, can you begin? Time, roll the dice. Classmates, come on. The number is 1. Number 5, so read question number 5 and ask to your partners. Twenty seconds. Time? For me, number 5. Know how many flamingos are shown? There is one flamingo. Perfect. Hola, soc l'Alex Sierra, el reporter de l'escola L'Olivera TV i avui us parlarem sobre el racó de la biblioteca. A la biblioteca tothom llegeix i passen una bona estona. Ara us mostro la biblioteca de cicle inicial. I ara ens trobem en el racó de la biblioteca de cicle mitjà, on tenen un saló molt decorat. I aquí, la biblioteca de cicle superior. Fixeu-vos. M'entren unes ganes de llegir que vaig a llegir. Fins aquí el meu reportatge de l'Olivera TV. Fins una altra. Bona tarda, soc l'Aitana Bermúdez, de la Olivera TV. Avui us presentarem l'aula d'informàtica. Ara anirem a veure l'aula. Veniu.
aquí podem veure un carrito pels portàtils que utilitzen les classes de cicle superior. Per exemple, aquest ordinador. Ara buscaré a Google la web de l'Escola Olivera, que m'han dit que és molt xula. Adeu! Bona tarda. Ens trobem a la sala multisensorial, on els nens i nenes venen a jugar i a relaxar-se. Soc el Marc Castillo, reporter de l'Olivera TV, i ara us presentarem la classe d'audició i llenguatge. Entrem? Molt bé! A veure què surt ara. Què et toca, Gabriel? A veure. Adeu. Bona tarda a tothom. Ara mateix ens trobem a l'espai del menjador, on els nens i nenes de l'escola mengen saludablement. Les cuineres preparen tot el menjar i les monitores ajuden a preparar tot i gaudeixen de l'espai del menjador. Ara passarem, seguiu-nos. Quants hi ha al menjador ara mateix, Miriam? Ara mateix hi ha 120 nens, des de P3 fins a segon. Moltes gràcies, Miriam. A vosaltres. Què heu preparat avui per menjar? Mira, arroz con pollo al horno. Y tortilla de calabacín con queso, ensalada. Que bona pinta! Hola, bona tarda. Ara, en aquest moment, estan fent música a P4. Fan música de P3 fins a 6. Veniu. Ara estem al gimnàs de l'Escola Olivera. Veurem què està passant aquí. Bon dia, Jan. Avui estem fent una exhibició de transport. És una disciplina que engloba l'equilibri, habilitats gimnàstiques i sobretot el treball en equip. Això que veieu una miqueta com treballen. Avui estem en directe a l'Olivera TV. Avui passarem a l'aula de laboratori. Passa. A l'aula del laboratori podem trobar molts objectes que fem en experiments i que utilitzem a ell. Hola, bona tarda, espectadors de l'Olivera TV. Avui estem al lloc on més li agrada estar als peques, a la ludoteca. Anem a veure. Què podem jugar a la ludoteca? Doncs mira, hi ha molts espais. Està l'espai del supermercat, l'espai de la cuina, l'espai del menjador i el de les disfresses. Molt bé. A veure, aquí, per exemple, poden jugar a comprar poden fer si tinguessin la pròpia cervesa. I aquí poden cuinar i poden menjar. Bueno, fins una altra. Adéu. Bona tarda. Ara ens trobem a l'autocar on tots els nens i nenes del Lledoner
van i tornen amb aquest mitjà de transport. Ara parlarem amb la Mari Carmen i ens dirà quines parades fa. Hola, bona tarda. Hola. Digues. Mari Carmen, quines parades fa aquest autocar? Doncs fem diverses parades fins que arribem al Lladoner, fem les Casetes, les Acàcies, Can Julià i tota la urbanització del Lladoner. I quants nens puja més o menys cada dia aquest autocar? 17 o 18, depèn. Si venen tots, 18. Si falta algú, com sempre, doncs un menys. Però bueno, és un menys. Hola, soc Alejandro Suárez. Avui us presentaré el coll de l'escola. Aquest any està decorada amb la temàtica dels continents. Mireu. Bon dia, soc la Marta Cruz, reportera de l'Olivera TV. I aquí us presento el pati dels grans. Mireu com juguen. Soc Lia d'Eulàcia i també la presentadora de l'Escola TV i us presento el pati de les morenes. I per últim el pati d'infantil, on juguen els més petits de tots. Bona tarda, soc l'Adrià Llerga, un reporter de l'Olivera TV. Avui estem en un espai on es pensen les coses importants de l'escola, el despatx de direcció. Ara us passaré amb el meu company Elias. En aquest despatx és on Paqui pensa totes les coses per fer a l'escola. Ara entrarem. Bona tarda, Paqui. Bona tarda. Et faré una pregunta molt important. En què es caracteritza aquesta escola breument? A veure, aquesta escola té moltes característiques, però una d'elles és que és una escola on valorem molt la diversitat de tots els alumnes. Una altra característica és que fem natació des de P3 fins a segon i va molt bé perquè els nens aprenguin a nedar. Una altra característica és que fem sortides i colònies.